Aquest dimarts, la coordinadora de Colles Castelleres ha denunciat el bloqueig dels seus comptes per ordre del Ministeri d'Hisenda en el marc de les mesures adoptades pel govern espanyol per tal d'impedir la celebració del referèndum. Tot i tractar-se d'una entitat privada, el DIF de la coordinadora apareix en el llistat d'entitats afectades atribuït al Consorci del Museu Casteller de Catalunya, del qual forma part, juntament amb l'Ajuntament de Valls, la Diputació i la Generalitat. Constatat aquest fet, la coordinadora ja ha demanat que s'aixequi el bloqueig dels comptes. La mesura ja ha provocat la reacció de la pràctica totalitat de les colles, que a través de les xarxes socials han mostrat el seu suport a la coordinadora.